Bé, estic aquí amb el Justo López Sarrión, que és un company postdoctoral, bueno, ara et presentaràs tu, amb qui estem treballant durant el transcurs de la meva tesi doctoral. Bueno, també us explicarem després una mica en què. I bé, estic molt content de tenir-lo aquí perquè és una experiència molt enriquidora, crec que ens pot ensenyar moltes coses i crec que té moltes coses a dir també i bé, tinc ganes que l'escolteu sense més dilació. Justo, podries presentar-te una mica per la gent que no ens conegui? Hola, què tal? Soc el Justo López Sarrión i soc investigador postdoctoral aquí en la UB. Soc acá des de fa 2 anys i estic en l'àrea de física teòrica, altes energies i no sé, també soc cec, soc invident i no sé, ja tu diràs. Doncs bé, és una persona que porta ja molts anys fent física teòrica. Té una carrera al seu darrere que és bastant que l'ha portat per tot arreu del món. I bé, doncs avui volem parlar una mica d'aquesta trajectòria i dels obstacles o dels reptes a què t'has hagut d'enfrontar. I també doncs, com veus tu, no, aquest camp més acadèmic, més de la física teòrica. Aleshores, primer de tot, una pregunta que és molt típica, però crec que sempre és important perquè ens ajuda també a contextualitzar amb la gent que ens veu, és què et va portar, no, a estudiar física? Vale, doncs la veritat és que des de que tinc ús de raó he volgut ser físic des de que tenia, no sé, 8 anys o així, ja tenia clar que volia ser físic perquè m'agradava saber com funcionen les coses, per què són les coses, no sé, coses rutinàries, no sé, per què pluja, quan pluja, perquè la lluna no es cau als nostres caps, etc. Per això jo crec que des que era molt petit. Sí. I bé, doncs pel que també m'has explicat en altres moments, no? Quan vas començar a estudiar la carrera, o sigui, vas fer un batxillerat, diguem-ne, un EGB, suposo, Sí. Que perfectament normal, no? Però quan vas començar la carrera se't va diagnosticar, no, aquest... Sí. De fet, quan estava a punt de començar la carrera de física, vaig anar al metge per una cosa rutinària i em va dir que tenia alguna cosa estranya als ulls i al final va dir que era una cosa del cervell i estava amb una mica de por, però al final va dir que no, que només quedaria sec. Però jo no era conscient d'aquestes coses. Per a mi era estava una mica allunyat de la realitat, aquesta possibilitat de quedar-me sec. De fet, no sé, jo pensava la cosa important és que finalitze la meva carrera, que és el meu somni, i després ja veurem. Però quan vaig començar la carrera, jo començava a tenir problemes perquè no podia veure bé la pissarra, i jo pensava que eren problemes que les pissarres eren molt velles. Jo vaig estudiar a Saragossa, a la Universitat de Saragossa, i pensava també que els professors no escrivien molt clar la tiza, i tot eren problemes una mica externs. I ja quan estava en tercer curs vaig tenir molt bones qualificacions, però no vaig poder continuar, i el quart curs vaig tenir que deixar d'estudiar per un any per aprendre braille, ser conscient de la meva situació de ceguera,
I sí, aquesta situació va ser molt molt dura, realment. Després vaig terminar la carrera, ja dic, amb molt bones notes, però amb un esforç massa complicat. Sí, un preu a pagar massa alt, no? Sí, sí. En aquest sentit, et volia preguntar una mica fins a quin punt et vas sentir com recolzat o va ser un procés que vas haver de fer tu molt sol? És a dir, perquè al final una situació pot ser dura, no? Però si estàs ben acompanyat durant aquesta situació és més fàcil. Sí, la veritat és que vaig passar tota aquesta cosa sol, en el sentit de... Vaig tenir la meva família i me va escoltar i tot això, però quan a la universitat no hi havia res d'ajudes i coses així. De fet, clar, jo vaig fer la carrera fa molts anys i no van existir moltes eines tecnològiques que ara mateix tenim. I és que vaig tenir apoyo de la ONCE, que em va posar algunes ajudes tecnològiques d'aquell moment. Era una telelupa, quan tenia una mica de visió, i per aprofitar aquesta poca visió va posar és com una pantalla amb una càmera que amplificava els documents i podia llegir amb molta dificultat els llibres i tot això. Però aquesta cosa va durar només 3-4 anys. Sí, jo crec que em vaig sentir una mica sol, però també és que ni jo mateix sabia què estava passant. És que el procés de quedar-se sec a vegades és una mica complex, ni un mateix sap què està passant. I en aquest sentit vas tenir una mica referents o persones que haguessin passat pel mateix procés que t'acompanyessin també en aquesta... Vale, en aquella situació, en aquell moment, no vaig tenir... Algú em va parlar d'un altre estudiant, una noia que era cega i que estudiava matemàtiques, però jo no la vaig conèixer i no sé. Per aquell moment no, clar. Després, quan vaig fer el doctorat i conèixer una mica més gent de l'àrea, vaig conèixer, per supost, tothom coneix Stephen Hawking, però no és sec, no era sec, però era una mica com referència d'algú que té una dificultat molt gran i que era un referent de la física teòrica, que era el que m'agradava. Així que pot ser aquests referents. Vale, sí, entenc, no, que vas acabar la llicenciatura, no, amb bastantes dificultats, no? I és un punt on molta gent potser no diguem tiraria de tovallola, no? Però tota aquesta gent que a vegades entrem amb la idea de fer ciència o ser científics, no? A vegades ens aturem allà, no? Perquè realment és complicat o ja han tingut prou física, no? Llavors, en el teu cas, justament, tot i aquestes dificultats, no, vas decidir seguir apretant i seguir endavant i escollir un doctorat, no? Sí. Què et va portar a escollir-ho? Clar, primer que tot, quan vaig terminar la carrera, jo tenia molta por, perquè no sabia què passaria després. I vaig com es diu? Vaig pedir
una beca, vaig aconseguir la FPU, que en aquell moment era molt difícil aconseguir. I en aquest moment també. I en Saragossa van donar 3 només. I vaig aconseguir una. Jo volia fer el doctorat potser a fora, canviar una mica, però amb aquell poc que tenia va fer que finalment hagués el doctorat allà en la Universitat de Saragossa també, on coneixia la gent, els professors, tots els professors del Departament de Física Teòrica em van tractar molt bé i van ser com una família. I aquesta situació és la que em va fer que prefereix fer el doctorat allà. Llavors, ens has comentat, no, també que tenies com a referent a Stephen Hawking, no? Sí. Però també és veritat que a vegades, no, i passa també per exemple, amb la Marie Curie, no, que la tenim com a referent femenina, però clar, Marie Curie al final és un nivell que és una mica insuperable, no? Clar. Referents més propers. Sí, de fet, quan era petit, el meu referent científic era Marie Curie. Xulíssim, és que normal. Sí, sí. Llavors vas poder, un cop vas tenir el doctorat, un cop vas tenir més entrada en el món de la investigació, vas conèixer d'altres casos de gent que haguessin pogut superar obstacles com aquests? Bueno, superar. Sí, a veure, de fet, quan estava fent el doctorat, jo vaig ser compañero no sé si coneixes Pablo Echenique. Sí, i tant, crec que tothom ho coneix. Sí. Per la política i tot això, i ell estava fent el doctorat, crec que és 2 anys més jove que jo, però estava allà. I després, no he conegut molta gent en persona. Fins ara, fa un any que he conegut un altre físic, un astrofísic que està al CSIC, que es diu Enrique Pérez Montero, i fa moltes coses d'investigació i també de divulgació, i té la mateixa malaltia que jo, però ell em va dir que la seva malaltia va progressar a partir d'una certa edat, quan havia acabat el doctorat. Llavors, ell deia, no és la mateixa situació, però clar, la ceguera, com qualsevol discapacitat, cadascú la viu d'una manera molt distinta i cadascú necessita coses molt diferents. Llavors és una mica complicat tenir referents exactos de... Val. Perfecte, vale. Molt interessant. Llavors, et volia comentar, no? Perquè aleshores hem tingut, no? Doncs vas començar la teva carrera de recerca i jo entenc que tampoc no devia ser fàcil, no? Perquè a més la recerca és un món on necessita al final que està almenys construïda per tenir moltes tasques que són molt visuals, no? O sigui, escriure una pissarra, veure un gràfic i entendre'l, no? Llegir una fórmula. Aleshores, si fer un doctorat ja és una cosa que normalment ja es pinta com a difícil, imagino que fer-ho en una universitat funcional encara ho és més. Llavors, la meva pregunta una mica és, quan vas començar aquest món de la recerca, com va ser per tu haver-te d'adaptar a aquesta estructura que ja estava muntada de com funcionen les coses? Clar, aquest pas de fer investigació va ser també una mica complicat, perquè en la carrera tu tens els apunts, els llibres que has de llegir i tot això, però en la recerca és una mica més... Per una banda és més llibre, tu has de llegir molts documents, molts papers, i no saps no saps què quantitat de documentació has de llegir. I
I clar, per una persona que és cec, és una situació molt complicada perquè no tens un company que t'ajudi no sé, a prendre apunts o que t'ajudi amb les figures, com dius tu. No sé, va ser un salt de complexitat per tot això que dius. Jo, clar, la meva àrea, després potser que parlem, és una mica més teòrica, una mica més abstracta, i he rehuido, fugit d'aquestes gràfiques, de coses més, no sé, que són, clar, són més visuals, i he intentat fer coses que no necessitava tant aquestes eines. No obstant això, has de llegir molt, i una cosa que he de fer és llegir els arxius que són arxius font, no sé com es diu, sí, arxius font, sí. Que són perquè un computador llegeix el document i converteix en PDF, però no, jo he de llegir el que ha de llegir el computador. Llavors, és una mica complex, però és la meva, diguem, la meva eina que he fet servir en el doctorat, llegir els documents fonts. I aleshores et voldria preguntar una mica també com va ser aquesta experiència del doctorat, perquè si per una persona com jo ja és una cosa que és difícil i que no sé, hi ha molta pressió, molta exigència a un mateix, no? Com va ser en la teva experiència? És a dir, et senties molt pressionat, et senties com endarrerit respecte als teus companys que potser no tenien aquestes dificultats? Com va ser? Sempre he pensat que altres companys tenien una mica millor la situació, però crec que tothom teníem no sé, molts problemes, no per la discapacitat. Fora d'això, no? El doctorat és una cosa molt complexa i no m'he sentit sol en aquesta situació, perquè ja dius, els altres companys de doctorat eren no sé, no sé com dir, molt companys, molt familiars, m'han ajudat molt també, però clar, per exemple, anar a una charla, no? I no poder ver la presentació és una mica complicat, és frustrant, sobretot. I jo he intentat fer visites, anar a altres llocs, als centres, perquè en la investigació és important conèixer altres grups i tot això. He intentat fer-ho i he patit molt perquè m'he posat en situacions molt complexes, però tinc un bon record del doctorat després de tot, però sí, ha estat molt dur. Imagino que llavors, després d'aquesta frustració, que al final quedes amb les coses bones, no? Però també a vegades costa una mica trobar la motivació. Què és el que et va donar tu la motivació per seguir, no només fent un doctorat, sinó seguint la carrera acadèmica i posar-te a fer postdoctorats pel món? Jo, malgrat tot, jo pensava que després de tots aquests problemes i tot, jo a la fi podia
treballar com científic. Com tothom, sí. I jo suposava que portaria un moment que tendria una posició més estable i poder, no sé, pensava que podia dedicar-me a la física sense problemes després de fer totes les postdocs i tot això que és necessari per a una carrera investigadora. I també trobava que la física és molt bonica i crec que mereixia la pena. Això crec que és la motivació, la pròpia física. Encara que moltes vegades he tingut com dius, la tentació de... De deixar-ho, no? Sí, moltes vegades. Ja, no? I suposo que si és una muntanya russa, quan estàs en el pou, no? L'últim que vols és la física, no? El que vols és tranquil·litat i estabilitat. Però tot i així, has fet quatre postdocs a Estats Units, a Xile també, un aquí a Barcelona. Un aquí a Barcelona i un altre com ho has fet, això? a Valladolid. A Valladolid. Sí, la veritat és, i també he sigut professor també en Xile i en Colòmbia. Tinc una carrera una mica massa llarga. Bueno, llarga no, diguem-ne amb experiència, no? Has viscut moltes coses diferents. Sí. I no sé, ser professor, per exemple, és una cosa que almenys no pensem que podria fer una persona invident, no? Sí, de fet, clar, va ser un repte per a mi. De fet, quan vaig terminar el doctorat, jo volia anar a fer un postdoc. Vaig anar primerament a Xile i després vaig anar a Estats Units, a Nova York. I per aquell moment era 2008 i va passar tota aquesta qüestió de la crisi econòmica i quan vaig intentar retornar no vaig poder perquè no hi havia res aquí i llavors vaig tenir que buscar-me la vida una mica. I va sortir una posició a Xile i vaig guanyar aquesta posició i era una oportunitat de demostrar-me a mi mateix que podia fer classes. Va ser una mica complicat al principi perquè, clar, escriure en una pissarra, escriure fórmules en una pissarra sense veure res, no sé, era una mica complicat, però vaig tenir la sort que els estudiants que em van tocar en aquella situació van ser van ajudar molt i va ser una molt bona experiència i llavors vaig pensar que podia ser professor i vaig estar allí en Xile com 7 anys de professor, 6 o 7 anys, i després em vaig cansar una mica perquè jo estava molt bé en Xile, però jo volia retornar. I clar, al principi no podia retornar perquè no hi havia posicions acá i vaig provar sort amb una altra posició en Colòmbia, a la Universitat Nacional de Colòmbia, i vaig guanyar un altre concurs i vaig ser professor allà. També va ser un repte perquè en Xile sí coneixia gent, però en Colòmbia no. I per a mi va ser una situació molt nova i va ser un altre repte molt important. I clar, quan tu canvies la teva situació, tu has de canviar la teva manera de fer coses. I aquest canvi va ser molt bo per a mi, perquè vaig adonar que
que necessitava altres coses, com era important tenir, no sé, una persona que m'ajudés a llegir documents, preparar les classes, etc. etc. I com en Xile tenia sempre les mateixes classes, doncs una vegada que preparaves les classes, ja els altres anys no havies de preparar. Però en Colòmbia havia de preparar nous cursos i era bastant complicat, clar. Però va ser una bona experiència el tenir que canviar una altra vegada i retornar a començar. I després, poc abans de la pandèmia, per sort, vaig sol·licitar una visita d'investigació a Valladolid i just va començar la pandèmia. Llavors vaig no sé com es diu, renunciar a la meva posició a Colòmbia i vaig quedar en Valladolid amb una posició de postdoc, d'investigació, i després vaig venir aquí. I bé, doncs, ara que ens has explicat una mica la teva trajectòria, també doncs, ens agradaria que parlessis una mica del Justo d'avui en dia, del Justo d'avui, del Justo d'ara. I si vols, per fer-ho una mica més que ho portem aquí fent molta expectació tota l'estona, si ens podries explicar una mica doncs, quina és la recerca que estàs fent o quina és la recerca a què t'has dedicat almenys. Vale. En paraules tan planeres com puguis. Sí, la veritat és que jo dic sempre que no soc expert en res, però he treballat en moltes coses. Potser la meva major experiència ha estat en treballar en aspectes una mica abstractes, una mica formals, d'una eina que es diu la teoria quàntica de camps, que és és l'eina més important que fa servir la mecànica quàntica per descriure els processos microscòpics i la meva experiència va ser en aspectes matemàtics d'aquesta eina. Sobretot he treballat en una cosa que es diu teoria quàntica de camps en espais no commutatius, que és una mica estrany, però no és tan estrany. És com si probablement les persones que ens veien saben que la mecànica quàntica té el principi d'incertesa de Heisenberg. És que dius que no és possible trobar la posició i la velocitat al mateix temps, no? Aquesta qüestió és semblant, però amb les coordenades de l'espai-temps. No és possible trobar les coordenades de l'espai-temps al mateix temps. Aquesta cosa es diu espai no commutatiu. I aquesta cosa ve de coses, com es diu, està justificada, més o menys, per dues situacions. Una hipotètica teoria quàntica de la gravitat donaria com a efecte aquest tipus d'espai-temps. I l'altra és una bella qüestió que va posar Heisenberg sobre la taula, que com que la teoria quàntica de camps, la mecànica quàntica tenia problemes de divergències, no? Quan fas càlculs complexos tot explota. I una manera que ell pensava que podia arreglar-se aquest problema era fent l'espai-temps no commutatiu.
sobretot aquesta qüestió és la que més he treballat. Per tant, és intentar entendre millor com funciona la física més petita, més microscòpica, en aquest tipus d'espais particulars, que són una mica especials, però que potser podrien existir en el cas que necessitéssim una teoria de la gravetat i la quàntica alhora, per exemple. Clar, aquestes teories no tenen moltes... aplicacions. No tenim molts experiments que puguin provar-les, però, clar, tenen alguns efectes que en principi podien ser observables. Com un efecte que jo crec que ara mateix està descartat, que és la violació de la simetria relativista, o en altres paraules, que Einstein no tenia tota la raó, però tenia la raó, però no fins a algun punt d'energia. Per exemple, sabem que Galileo, quan estudiem física newtoniana, tenim les transformacions de Galileo, i aquestes transformacions són les que les lleis de Newton cumplen aquestes transformacions de simetria. Però Einstein va adonar-se que hi havia altres transformacions que respectaven l'electrodinàmica i que la mecànica hauria de ser modificada. És a dir, que si les lleis de Galileu existissin fins a qualsevol velocitat, aleshores això entraria en contradicció amb que la velocitat de la llum, per exemple, no és constant, no? Clar, això, clar. Però quan tu vas a velocitats molt petites, recuperes la Galileu funciona bé. Clar, pots pensar què passa si vaig a velocitats o energies molt més altes. Pot ser que les lleis de la relativitat no siguin les que deia Einstein, sinó unes altres. Exacte. Igual que les de Galileu no serveixen, doncs... I també, que és una conseqüència d'aquests espais no commutatius, també he dedicat molt temps a treballar en aquestes qüestions. Voldria preguntar-te per una cosa molt interessant que has dit, que és aquest, que no estava gens planificada, però és aquest dir que has treballat en moltes coses, i que consideres que no ets expert del tot de res, no? Sí. Creus que això té alguna cosa a veure amb el fet d'haver sigut invident, de ser invident? En el sentit d'haver-te hagut d'adaptar una mica? Sí, jo crec que una mica sí, i una mica també per la meva forma d'entendre la física. Per una banda, per a mi és una mica difícil, no sé, si dir que profunditzar en una qüestió molt específica, perquè, clar, això implica llegir una quantitat molt gran, molt grossa de documents, i això limita una mica això. Però també jo sempre, el meu científic de referència ha estat Landau. Landau. I Landau, no sé si la gent coneix. No crec que el coneguin, no. És un físic, no sé qui era el que deia que era pot ser que era el pitjor de los millors físics, però era el millor de los segons físics, perquè ell sabia de tot, des de teoria de camps, mecànica quàntica, passant per física estadística, física de l'estat sòlid, de tot, i té contribucions en gairebé totes les àrees. I té un curs de física, que és molt conegut en l'àrea, i jo trobo que per a mi era com un referent de... Llavors, a mi m'agradava tot. Entonces, clar, m'agrada mirar. Clar, però això té
un problema, que és que també has de llegir, com sempre, moltes coses i moltes... Però crec que aquesta és la meva visió de la física. Uno ha de conèixer moltes coses, sí. Sí, sí. Llavors et volia també explicar, a part de la recerca en concret que estàs fent, una mica quin és el teu, si puc preguntar-t'ho, quin és el teu dia a dia, no? És a dir, quines eines has après, has hagut d'utilitzar? O sigui, una cosa que em quedo sorprès, flipant, quan treballem junts, és la capacitat de memòria que tens. Clar, al final has hagut de desenvolupar un càlcul mental, una capacitat de visualitzar, no? De visualitzar almenys en el teu cap, no? Fórmules, desenvolupaments... Sí, clar, una vegada que no puedes fer servir paper i lápiz per fer càlculs, has de fer servir la memòria i també has de fer càlculs o pensar d'una altra manera, que no pas el de sempre, no? Escriure en un full i veure els càlculs i tot això. Has de pensar els problemes de física en una altra manera, que no pensant en si el resultat és 3 o 4, no. Té sentit que el resultat sigui 3? Per què has trobat aquest resultat? I també has de tenir moltes coses en la memòria, perquè és inevitable que hagis de fer càlculs i no sé, crec que la memòria és la meva eina diària per a tot, realment. Clar, perquè això se'n va una miqueta del tema, però també has de recordar totes les trajectòries, no? Tots els camins dels llocs, no? El despatx on estàs... Sí, bueno, clar, per exemple, quan vaig venir aquí a Barcelona he estat, no sé, 6 mesos aprenent les diferents formes de venir a la universitat, perquè clar, no has de conformar-te amb una forma sola, una trajectòria, perquè un dia te sobres en un lloc o en un altre moment hi ha un semàfor que no funciona i estàs fotut, no? A l'emparo del destí, sí. Clar, és que és això, et posen una furgoneta on no toca, no? I ja has de fer-te la vida per donar-la la volta, no desorientar-te mentre ho estàs fent, no? Clar, és complicat. I bueno, doncs la memòria ha sigut una mica l'eina que has desenvolupat. Jo et volia també acabar dient una mica que als meus ulls almenys ets una persona que ets pionera en el... Bueno, segurament hi ha molta més gent com tu, no? Però un exemple clar, no? De que les persones amb diversitat funcional, i en aquest cas amb invidència, poden arribar a fer recerca i a fer-la molt bé i a trencar tabús una mica, a trencar de dir, no, és que si no saps veure una fórmula, millor que ho deixis, no? Aleshores et pregunto també una mica, tu et sents com una persona pionera? És una pregunta complicada, és una pregunta, jo entenc que també hi ha molt síndrome de l'impostor, imagino, també pel mig, no? La veritat, mai he pensat en aquesta qüestió, perquè cada dia has de enfrontar-te a coses noves i no penses, és que clar, soc pioner en esto, però la veritat és que, clar, normalment no et trobes gent que tingui aquests problemes de visió i fent investigació, perquè a mi m'agradaria molt compartir la meva experiència i frustració i veure com l'altra persona ha pogut resoldre aquesta situació,
Però no, clar, no, estic sol i a vegades he de lluitar sol no, jo crec que en realitat sí, soc una mica pioner. Però espero perquè amb les noves tecnologies jo crec que vindran moltes més persones amb discapacitat, amb altres realitats, que vulguin ser científics i fer una vida amb la ciència i les universitats han d'estar preparats. I crec que ara mateix no és el que està passant, crec que les universitats parlo sobretot d'aquí la Universitat de Barcelona, però han de procurar que la gent que vindrà segur, perquè la ciència primer és un coneixement que tothom tenim dret a accedir a aquesta informació, que és un dret de la humanitat, i segon, crec que és una bona forma de viure, d'aconseguir una forma de viure. És molt bonica i estic segur que molta gent jove amb discapacitat va intentar i jo, por supuesto que els, no sé com dir... Els animaria. Els animaria, clar. Tenint en compte que tindran moltes dificultats i a vegades molta incomprensió, però quanta més gent seamos, més força tindreu. Més força, clar. I tot haurà de transformar-se para que... Tothom pugui tenir-hi cabuda, no? Sí. Jo en aquest sentit et volia... O sigui, això de ser pioner, t'ho deia també, normalment tenim la imatge de la persona que va trencar els motlles, no? I l'admirem molt, però a vegades no visibilitzem també tot el que va haver de lluitar, no? Tota aquesta soledat que ens comentaves que hi ha al darrere de ser pioner, no? També, que ser pioner implica estar sol, no? Sí. Llavors també m'has comentat al final, no? Que hem de transformar una mica, no? El sistema, i perquè el sistema universitari, per exemple, tant a nivell de recerca com a nivell d'educació no està preparat, clarament no està. Et volia preguntar una mica què creus que hauria de canviar perquè potser a nivell més concret per ser més oberts en aquest sentit, més inclusius. Clar, la primera cosa és treure els prejudicis, això és el primer pas. La gent ha de saber que la gent amb discapacitat pot fer coses... Clar, jo potser no puc treballar en un laboratori, però puc fer... Millor que no. Puc fer física teòrica amb un altre punt de vista diferent. I això és enriquecedor, no? Sí, evidentment, has vingut a treballar amb nosaltres estem encantats de totes les coses que estàs aportant i que la visió que ens estàs donant, que ens estàs encallat una mica, no? L'encallament que portàvem. I després, crec que és important, primer, que les universitats tinguin serveis més eficients vull dir, per exemple, un estudiant que vulgui estudiar matemàtiques ha de tenir els apunts accessibles per estudiar i no ha de posar-se tota la responsabilitat, per exemple, al professor. La universitat ha de posar totes les eines per això, perquè si depèn del professor la cosa no va funcionar.
perquè el professor té moltes coses que... Clar, al final, no? Moltes d'aquests avenços al final són més gent que altruísticament, no? O per voluntari pròpia o per convicció, no? Que posa el seu temps, que ningú li paga per fer-ho, no? Per adaptar-se a això, no? I sobretot sense cap mena de reconeixement, no? Llavors, clar, necessitem una estructura que permeti sostenir. Sí. I que no depengui de la sort de tenir un professor que té ganes d'estar implicat en això. I a més, crec que actualment hi ha la tecnologia suficient per fer coses molt accessibles. Per exemple? Per exemple, a veure, jo llegeixo els articles amb aquesta, com es diu, arxiu fons, hi ha tecnologia suficient per a... Igual que hi ha tecnologia per llegir un document escrit en paraules, jo crec que hi ha la tecnologia per poder llegir fórmules, equacions, no? No és un llenguatge tan... Fàcil, planer, no? No, però no és algo tan complicat. I no sé, potser algunes institucions públiques podien posar diner per desenvolupar aquestes eines, no sé. I en aquest sentit, com tenim aquestes noves tecnologies, no? I potser, jo crec que potser hi ha una mica d'obertura de mires relativa, almenys de portes en fora, això també en podríem discutir, però com veus el futur? Creus que la cosa anirà millor? Creus que la gent que està entrant ara ho té una mica més fàcil? Bueno, fàcil, dins la dificultat que té. Sí, jo crec que sí, però, com he dit, primer, clar, a veure, per la tecnologia i tot, estem molt millor que abans, per supuesto, però a més, clar, és primordial que la gent se quite los prejuicios, ¿no? Y eso es la primera cosa. I crec que la gent ara mateix, la gent amb discapacitat, no té tantes barreres com abans. Abans no feien coses perquè era impensable i ara mateix hi ha gent que, no sé, que navega en el mar, que fa moltes coses que eren impensables. I per això jo crec que... Però és una cosa, ja dic, que depèn de l'entorn. Sí. Ja per anar acabant una mica, t'he preguntat una mica pel futur, no?, d'aquesta adaptació, d'aquestes estructures. Voldria preguntar també, no està preparat tampoc, però pel teu futur, com et veus de cara als propers anys? Quins plans? És el mateix... Crec que és la mateixa pregunta que pots fer a qualsevol postdoctorant. Postdoctorant, sí. Clar, ara mateix, jo espero aconseguir com he dit abans, una posició una mica més estable i poder fer ciència amb una mica més de tranquil·litat, sense... Espero que... Ara mateix jo crec que hi ha moltes possibilitats, perquè la situació econòmica mundial està una mica millor que fa 10 anys, per exemple, i jo crec que, no sé, espero que tingui sort i pugui trobar una feina una mica més estable. Però també estic content d'haver fet tants estàncies postdoctorals, perquè això m'ha fet no sé cómo decir, que viva situaciones muy enriquecedoras. Viure situacions enriquidores. I no, ha estat molt
Molt bé, però espero ja tenir una mica d'estabilitat. Arriba un moment, no?, que ja de situacions enriquidores ja n'hem tingut prou, no? Ja estem molt enriquits. Sí. La meva compte corrent està plena de vivències enriquidores. A veure com puguem menjar, no? Puguem menjar experiències enriquidores. Bé, doncs, Justo, jo crec que ja anirem plegant. Voldria agrair-te molt aquesta conversa, portem 50 minuts. Ha estat superguai i he après moltes coses. No sé si podries tu deixar algun últim missatge per la posteritat. Aquesta pregunta sempre costa molt de respondre en directe. Doncs, no sé, que la gent que tingui una discapacitat que no deixi, no sé com dir, que no es deixi abandonar i que... Que no es facin fora, no? Que no es deixin... Sí, que si tenen... Ser marginats, diguem. Clar, i que si tenen un somni per fer a la vida que ho intenten, que és possible i que no sé, el pitjor és quedar-se a casa i no fer res. No sé què... No, és una filosofia de vida que crec que aplica a tot el món, en general. Bé, doncs, moltes gràcies, Justo, i també agrair-te que ho hagis fet en català, que ho has fet superbé, o sigui, de debò, enhorabona, xapó. Sento molt les... No, o sigui, no hi ha hagut res. Em parles millor que potser algú de Cornellà. No, perdó. Doncs bé, moltes gràcies per ser-hi i bé, fins la propera. Ok, gràcies a tu.